La història de la platja del Prat ha estat marcada pels reptes. Ara, diverses sentències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, refermades pel Tribunal Suprem, han declarat il·legal la circulació i l'estacionament de vehicles privats a l'antic vial. En un context d'emergència climàtica com el que vivim, creiem que això és una oportunitat. Una oportunitat per cuidar millor la nostra platja, crear un model més sostenible i respectuós i, sobretot, gaudir-ne encara més. Perquè podrem cuidar millor la singular biodiversitat que tenim i convertirem l'antic vial en un passeig més natural i més amable per a la ciutadania. Perquè continuem treballant per combatre la pèrdua de sorra i perquè les aportacions siguin més duradores. En gaudim encara més perquè tindrem una platja més endreçada amb dues zones diferenciades. Una que inclou les Guinguetes, el Centre Municipal de Vela i altres serveis, i l'altra més tranquil·la i natural. I perquè és més fàcil arribar-hi en transport públic, gràcies a la nova línia de busos PR5, Platja Express, articulats i de gran capacitat, que se suma a la PR3 per desplaçar-nos de manera còmoda i saludable per al medi ambient. Si opteu pel cotxe, continuareu tenint 3 grans bosses d'aparcament a l'inici de la platja, que són gratuïtes per a la ciutadania del Prat amb distintiu de resident. Recuperem la nostra platja per a gaudir-la encara més, per assaborir tot allò que la fa única, tot allò que la converteix en el nostre lloc al món.